altre repte que té a veure amb aquesta igualtat d'oportunitats i que és un eix central en el programa, en els criteris de governança d'alternativa de govern, que és la justícia. Perquè tenim una consellera de justícia que s'ha atrevit a dir que la justícia, com és lenta a Catalunya, és més segura. Nosaltres hem posat... Sí. Hi ha per tot aquí, hi ha estómago per tot. ¿Y usted qué es? Yo soy consellera de justicia. ¿Y qué dice? Digo esto. Pues mire, déjelo. Porque no, claro, eso es lo que pasa cuando se coloca al capdavant d'una conselleria una persona que d'allò no sabia res quan va arribar. Té dret a equivocar. No, dret a equivocar-se no. Dret a equivocar-se no existeix. Però bueno, és possible que s'equivoqui, són fallibles. I més encara en una cosa que no coneixem. És com si em posen al capdavant de la conselleria de sanitat i diré, pues bueno, anem a preguntar a les persones que en saben. Anem a preguntar com fem sostenible aquest sistema sanitari. Això és el que s'ha de fer. Col·locar al capdavant de les obligacions a les persones que pels seus mèrits puguin desenvolupar aquella feina de la millor manera. No a l'amigo o el que mejor me cae o el que va ser más leal. Però què és això? Diu, no, i aleshores què em toca? Doncs miri, la justícia lenta és més segura. Però no. La justícia lenta no és justícia. Comencem per aquí. I per tant, hem de fer alguna cosa. A Catalunya tenim un problema, que tenen també altres llocs d'Espanya, doncs cada un que l'aguanti s'ho vela, amb l'administració de la missió de justícia, que és competència nostra, com el de l'educació. No, és que no tenemos dinero. No, tenemos el dinero para hacer eso concreto y no lo hacemos. Y si no tiene, quítelo de eso que he dicho antes. Te toco mucho. Quan ja tinc el dinero, ara m'explica com ho fa. Diu, pues miri, ho faré, aniré pel dematí i bueno, i ja està. Molt bé, i el paper? Que clar, no surt el paper. I si no surt el paper, doncs miri, un judici pot trigar 4 anys, 5 anys, ja ve, vuelvo usted mañana. Pues miri, vuelvo usted mañana, no. Perquè quan torno demà, em puc haver mort. Puc haver frustrat les expectatives i els interessos jurídics que estaven en joc. I sobretot i fonamentalment, hi ha un perfil personal i social i econòmic importantíssim, que és l'empresari el que ha d'invertir a Catalunya, que diu, bueno, yo me voy. Perquè clar, si jo tinc que fer un recurs per una llicència que no m'han concedit, que ja he trigat la tira en obtenir o en no obtenir, m'han dit que no després de no sé quant de temps. Però després de tot aquest temps, ara vull fer un recurso i van a tardar 4 anys. Mira, jo me voy i ja està. Ja veurà en un lloc, ja sigui una mica més enllà de l'Ebre o sigui una mica més enllà del Mediterrani, és igual que les coses van una mica més ràpides. Per tant, tothom sap, i si ho sap l'empresari, ho ha de saber també el treballador, al final i al cap són dos treballadors, el que treballa posant l'empresa i el que treballa l'empresa. Doncs aquestes dues persones han de saber que perquè l'empresa s'instal·li aquí, cal que aquest factor essencial de productivitat funcioni. I no funciona. No funciona. Aleshores, em quejo, em fustigo, que malament que em tracten, jo soc fantàstic, ho faig molt bé. Clar, poso al capdavant de l'administració aquesta persones que no tenen cap tipus de formació. Per cert.